Bueno, se fan 4 preguntes, són molt interessants i tot van a la mateixa qüestió. I la qüestió principal és que nosaltres hem de seguir reduint el nombre de vehicles que circulen per la nostra ciutat. La culpa de l'excés d'emissions, de partícules i de gasos és l'excés de motorització, no hi ha una altra. Podem buscar dreceres, podem buscar subterfugis, per això la qüestió. I aleshores hem d'anar reduint això. I com ho fem? Hem mesures combinades, perquè no pot ser una sola mesura per poder fer això. Mesures combinades a nivell urbà i a nivell metropolità. Nosaltres hem fet moltes aquests 4 anys i els resultats els tenim. Estan baixant poquet a poquet i no és suficient. En el 2017 hem baixat el nombre de vehicles que circulen dins de la ciutat un 2,7%, però no és suficient perquè ja veiem un canvi de climatologia i ja tenim una altra vegada la boira. Per això hem estat fent reduint la velocitat, que això és important, 30 per hora en barris en el centre de la ciutat, hem anat peatonalitzant i també pacificant els barris. La segona pregunta, el tema del transport de les persones que van als llocs de treball. Això és fonamental perquè genera un excés d'accessos a la ciutat dia a dia. Estem parlant de 200.000 vehicles que generen 700.000 desplaçaments i jo el que faré en la següent legislatura és convocar una taula de treball entre la Conselleria d'Economia, les gerències dels polígons industrials i centres de treball, centres tecnològics, l'autoritat metropolitana i, per suposat, l'Ajuntament de València, la Regidoria de Mobilitat. I hem de dotar de pressupost un pla, fer una radiografia de com està la cosa i oferir transport col·lectiu. Baixaríem moltíssim l'ús del vehicle als centres de treball. I al contrari, a nivell metropolità, nosaltres el que hem de fer és treballar en una qüestió fonamental, fer aparcaments dissuasoris, sobretot en origen, no en els marges de la ciutat, que quan han fet 10, 15, 20 quilòmetres arribant al marge de la ciutat, per fer 5 quilòmetres més no van a deixar la gent el vehicle en l'aparcament dissuasori. I després hem de dotar de pressupost per fer carril bus-vao, vehicles d'alta ocupació, per fer de manera que donem aquesta alternativa, poden arribar ràpidament i no tenen aquests embossos quan arriben a la ciutat. Per finançar-ho, nosaltres ja hem presentat una proposta en el Congrés d'una llei de finançament del transport urbà i metropolità. Ja l'hem presentada, ara no s'ha pogut debatre, però la tornarem a presentar en el següent Congrés. Espanya és l'únic país d'Europa que no té una llei de finançament del transport urbà i metropolità. I això no fa que les ciutats i les àrees metropolitanes no tenim recursos per fer tot això. Això és fonamental perquè si no, no podem millorar la qualitat del servei de transport intermodal, urbà i metropolità i no podem donar aquestes alternatives. I finalment, el que se preguntava és les zones taronja, les zones d'aparcament de residents. Nosaltres, en l'ordenança de mobilitat, hem previst 3 modalitats d'aparcament. Una és taronja, que és una zona mixta, però el que volem que sigui de residents és la zona verda. La zona verda que se transformarà ja a la de Ciutat Vella i les altres que ja estan demanant de l'USAPA. Ahir vaig estar en Benimaclet i també se va comentar això. Tots els barris que ho demanen, nosaltres reservarem espai que pot ser reduït perquè ho dedicarem sols a residents i això farà també que hi haurà aquest excés de motorització i de desplaçament en cotxe perquè no s'anirà a buscar aparcament en aquests barris. I finalment, això és un conjunt de mesures. Hem de reduir el cotxe però hem d'oferir alternatives de qualitat. I ho hem fet en totes les mesures combinades. Hem impulsat la millora substancial del transport públic. Hem invertit en la MT un 20% més, hem incrementat els viatgers en més d'un 10%, hem incrementat la plantilla, i és la major de la història en aquests anys, contractant a més de 350 persones i comprant 176 autobusos, que a més la majoria són híbrids i híbrids articulats. I com sabeu, hem millorat les alternatives peatonals, encara haurem de fer més i tenim més projectes de peatonalització. I finalment, com sabeu, una xarxa combinada de carrils bici que siga capil·lar, que faça que són una alternativa de qualitat, segura i accessible a una alternativa de qualitat. Gràcies. I és que se fa encara batalla ideològica i partidista de les qüestions de la reducció dels vehicles, de la lluita contra el canvi climàtic, de la lluita contra la contaminació atmosfèrica, de l'impuls a la bicicleta i, per exemple, la protecció del carril bus i la seva potenciació. Això és el greu problema que en altres ciutats europees està superat. Podem veure Londres, podem veure les ciutats alemanyes, Copenhagen, en moltíssims altres llocs. De fet, en aquestes setmanes, ja des de fa temps, s'està parlant de dictadura de la bici. La bici sol és usada per el 5% de la gent de la ciutat. Mentre igual tenim una dictadura del cotxe, perquè de tots els desplaçaments a nivell intern sols s'utilitza el 25% el cotxe, però ocupa el 60, 70 o 80% de l'espai.
Aleshores, igual hem de canviar l'enfocament, no? S'han fet manifestacions contra el carril bici buscant embossos inexistents, se parla de caos i apocalipsis en la ciutat de València, s'ha fet manifestacions i denúncies per fet que no se deixava aparcar en el carril bus nocturn i totes les altres coses que en aquests 4 anys s'han pogut veure, cosa que no passa, per exemple, aparcar en el carril bus nocturn està prohibit per la llei de trànsit, per reglament general de circulació, i a més no passa en qualsevol altra ciutat que hi hagi 60 carrers on s'aparquen. Això no protegim el carril bus. Si volem protegir el carril bus no podem deixar aparcar i de fet el que veiem ara que estem fent segregacions del carril bus i estan millorant molt el servei que donem en el bus i se noten les dades que us he contat abans. Com veieu, jo crec que teniu ja les preguntes. Jo volia fer un par d'apunts. Hi ha temes que són espinosos que jo crec que haurem de tractar, no són principals però també són definitoris de l'ús que fem de l'espai públic i per això quan se'm demanda si hauríem de gestionar millor l'aparcament de la universitat, jo crec que sí, hem de fer un pla escalonat en coordinació amb la universitat perquè no pot haver un pol atractiu d'aparcament gratuït perquè això genera més desplaçaments de vehicles i va tot en contra de l'esperit de reduir l'ús del vehicle motoritzat en tota la ciutat i també a l'àrea metropolitana, que és un poc l'esperit. Si volem fomentar el transport públic intermodal, per suposat s'han de fer carril bau. Si no fem carril bau, l'autobús no arriba, perquè estan en embossos que estan plenes les grans avingudes i autovies, autopistes d'entrada a la ciutat. Això és una de les mesures que funciona a tot el món i pot funcionar també així en aquest pla de finançament del transport públic intermodal, en aquesta llei que nosaltres treballarem en la legislatura que ve i treballarem també perquè ens doni un finançament de transport públic metropolità a la ciutat de València, al igual que s'ha donat a les altres ciutats. Barcelona en 15 anys ha rebut 2.000 milions d'euros, València ha rebut 3,6, no 10, i fins i tot podíem rebre 38 si s'hagués aprovat una esmena en el Congrés. Era un mínim que se'ns podia donar. I també seguirem fent totes aquestes mesures combinades, perquè no hi ha sol una. Però el plantejament, com ho deia Xavi Querol, és un i no hi ha un altre. Hem de reduir l'excés de la motorització. Hem de canviar també el tipus de vehicles que circulen, el més vells. Hem de fer noves estratègies de repartiment de mercaderies. Hem de veure com controlem l'excés de contaminació del port. I hem de fer totes aquestes mesures combinades. En 4 anys hem posat les bases, en els 4 anys següents seguirem fent-ho, perquè està donant molt bons resultats. Al igual que s'ha fet en altres ciutats europees i del món des de fa 30, 40, 50 anys. Copenhagen, Amsterdam van començar en els anys 70, el DAM era un aparcament i hi havia protestes dels conductors. Ara mateix és una ciutat on el nivell de vida és més alt, on és més saludable i hi ha molt ús de l'espai públic per bicicleta i aquí a més tenim caminant, perquè així se camina en un 52% segons les últimes enquestes que tenim del PMOME, que és el Pla Bàsic de Mobilitat Metropolitana, que és un bon punt de partida i ara s'haurà de dotar de continguts dins de l'autoritat metropolitana. Això és per això que he terminat. Gràcies. Ha sido casualitat.